Què tal, senyores i senyors? Benvinguts i benvingudes a una nova edició del Gol Esport. Aquesta ja és l'edició número 46. Cada vegada ens apropem més a aquesta xifra, la xifra màgica dels 50 programes. Aquell dia farem una festa especial. Un Gol Esport molt especial. Avui tenim de convidat a Marc Medina, el màxim golejador del Palamós Club de Futbol, amb 6 gols. I atenció, 6 gols que ha fet en les últimes 8 jornades de Lliga. Va començar a marcar en la 14a jornada i des d'aleshores no ha parat. Un Gol Esport, a més, que tampoc no deixarem passar per alt el que va passar al Narcís Sala, al camp del Sant Andreu, on el Palamós hi va empatar un empat a un que podria no ser definitiu, i és que el partit es va suspendre al minut 85. L'àrbitre, el col·legiat Adrià Picazo Hernández, va decretar la suspensió del partit per culpa d'uns llançaments d'objectes des de la graderia. Concretament va caure una llauna i també una ampolla de plàstic. Veurem què passa amb aquest partit, si es juga entre setmana, aquests 5 o 8 minuts, o es dona ja per finalitzat. Un Gol Esport que comença de seguida en tots aquests temes. Sumari i comencem. En el programa d'aquesta setmana repassarem tota l'actualitat de la passada jornada de Lliga. Analitzarem el pròxim rival, el Muntanyesa Club de Futbol. A l'entrevista ens visitarà el màxim golejador del Palamós, Marc Medina. A la secció d'Esbrina el marcador, regalarem entrades per al partit de la jornada número 24 a l'estadi, el Palamós Escó. Tot això i molt més a l'edició número 36 del Gol Esport. Molt bé, doncs comencem el programa, el posem en marxa, aquesta edició número 46 del Gol Esport, amb aquest final polèmic, amb aquest partit accidentat, com us comentava ara abans d'entrar. Javis, com esteu? Molt bona tarda, què tal? Un partit que, Déu-n'hi-do, el camp del Sant Andreu, el Narcís Sala, minut 85, es va aturar el partit quan el Palamós havia capgirat el gol del davanter local, Kevin Gissi, que havia fet l'1-0 només començar la segona meitat. Prop del quart d'hora, Marc Medina va fer la pata 1, i podia haver passat de tot, però minut 85 es va acabar el partit i ara és una incògnita saber què passarà. És una incògnita, normalment ara mateix no sabem què és el que passarà, si es jugarà, no es jugarà, si anirem allà o no anirem. De moment tot està a mans de la federació, que decideixi el que cregui oportú. Hem de dir també que les xarxes socials van estar molt animades, també vam tenir bastanta repercussió al Twitter per alguns seguidors de Sant Andreu, que deien que no havien caigut objectes, que era una cosa que inventava el Palamós, i les imatges hi són. Les poques imatges que tenim s'ha clar que no es van inventar res. Les imatges van caure, poder no va ser una pluja amb molts objectes, però un parell d'objectes van caure. Sí, i tant, van passar coses, sí, amb 3 expulsats, el míster local, a més 2 jugadors de l'equip local, i això t'anava a dir, Javi, jo crec que seria bo, aquesta és la meva opinió, però jo crec que seria bo que el Palamós jugués, perquè és cert que poden ser 5 minuts, 8, és poc temps, però, escolta, el Palamós jugaria amb bons homes i el Sant Andreu amb 9. Home, són 5 minuts, però a veure, aquesta superioritat numèrica, en 5 minuts es pot aprofitar, a veure com es planteja si s'acaba jugant aquests 5 minuts al partit, no? Sí. A veure, un Palamós que continua fora de casa actuant bé, De moment ja sabem que la cosa aquí a casa no acaba de carburar, les victòries no arriben. Carburarà, perquè al no deixar entrar el capitán Barbate la cosa canviarà. Jo tancaria la porta i no el deixaria entrar, perquè la veritat és que... Un capitán Barbate que va venir, també, el Narcís Sala va venir. Jo ho estic dient i no m'ha fet cas, jo no el deixaria entrar, però bueno, jo no el deixaria entrar perquè és que és gafe. El dia que guanyem, ara preguntarem, perquè avui hem de recordar damunt que tenim públic, avui estrenem al plató, tenim públic, hi ha jugadors del cadet A i cadet B, ara parlarem amb ells i a veure què pensen de les supersticions, dels AIs, de veure com funciona, ara parlarem amb ells. I una cosa important, un programa que avui volem dedicar a un dels seus companys, concretament ho tenim per aquí anotat, a l'Izan Vega, porter del cadet A, que va jugar amb el juvenil B, amb la mala sort aquesta, que es va lesionar greument, el colze, se'l va tancar crec que per 4 costats, oi? Sí, per 4 costats, Déu-n'hi-do. Sí, una lesió greu, D'aquí li dediquem el programa a l'Izan, li desitgem que recuperi el més aviat possible. Es perd la temporada segurament, perquè una lesió així. I esperem tenir-lo aquí, l'estem aquí, el convidem al programa com a convidat i donar-li molts ànims. Molt bé, si us sembla... Deixeu-me explicar que el Palamós i el Peralada són els 2 únics equips que han aconseguit menys victòries a casa, només una victòria cadascú,
i el Palamós tindrà moltes oportunitats per intentar solucionar aquest problema que tenim a casa, perquè 4 dels propers 5 partits seran aquí a l'estadi, amb aquest canvi d'hora, això és important dir-ho a la nostra audiència, els partits ara del Palamós a casa són a les 12 del migdia, i ja comencem per aquest diumenge vinent, diumenge 24 de gener, Palamós-Muntanyès a les 12 del migdia, després el Palamós anirà fins a Cerdanyola del Vallès i després ja de manera consecutiva, atenció, 3 partits seguits aquí a casa. El primer d'ells, diumenge 7 de febrer, Palamós-Escó, després es jugarà el dissabte 13 de febrer a les 6 de la tarda, a les 6 de la tarda perquè hi ha una coincidència amb el Llagostera. perquè el diumenge 14 de febrer juga el Llagostera aquí, contra l'Albacete, és per això que el Palamós avançarà el partit dissabte, i l'últim d'aquests 3 partits de manera consecutiva, Déu-n'hi-do, un interessant derbi sempre Palamós-Figueres, diumenge 21 de febrer a les 12 del migdia. No està gens malament, No està gens malament, I recordem l'oferta del club, que per només 20 euros poden veure tota la segona volta aquí a casa, o sigui que amb aquesta agenda no hi ha... Molt bé. Un Palamós, Javi, que actualment és 15è a la classificació, amb 23 punts, però aquí hi haurien de posar un asterisc, perquè hi ha un partit menys, que és aquest Sant Andreu 1, Palamós 1. És a dir, el Palamós podria tenir 24 punts, o potser 26, no ho sabem, depèn de com acabi aquest partit. Ens agrada el 26, a mi personalment m'agrada més el 26, però bueno, no volem ara tampoc incitar ningú, però bueno, jo crec que escudament és un 26, però bueno, no entrem tampoc que no es diguin tampoc que manipulem a ningú, no volem poder pressionar ningú i no... faltaria més. No tirem objectes ni res a ningú. I què us sembla la dinàmica golejadora que porta l'avui nostre protagonista? Li diem a la gent que no marxi perquè d'aquí uns minuts tindrem a Marc Medina. Déu-n'hi-do, Javi, què et sembla? En els últims 8 partits ha fet 6 gols. Esperem que segueixi així. I tant. Repassarem si ha entrat entre la llista del trofeu de GTV. Recordem que estem fent durant tota la setmana el trofeu de GTV al millor jugador del Palamós, que ha de votar a través del nostre Facebook del DGTV i el Twitter del DGTV, el millor jugador del partit, encara que el partit últim no s'hagi acabat, es poden votar, no hi ha problema, i no sabem, després amb el Javi ja repassarem a veure com va la classificació, que ja no sé si hi ha algun moviment en especial o no, a veure com va. Molt bé, deixeu-me també explicar un parell més d'estadístiques. Ja saps, Javi, que aquí sempre al Gol Esport estem al cas de tot el que passa cada jornada. Dir-vos que el Palamós és el segon equip més golejador fora de casa, Déu-n'hi-do, 19 gols fora de casa, i només en supera el Prat, que és el líder de la categoria. Ha fet més gols al Prat fora de casa que no pas al Palamós, n'ha fet 21, però no està gens malament, aquesta dada de l'equip de Joan Mármol, el segon equip més golejador fora de casa amb 19 gols. I també sempre fem un cop d'ull als altres dos equips gironins de la tercera divisió. Tercera victòria del Peralada, Javi, aquesta jornada. Ja no és coer l'equip d'Arnau Sala, i atenció, perquè el Peralada guanya pocs partits, però quan s'hi posa de veritat. Va guanyar 4-1 a l'Escó, va guanyar 0-4 al Narcís Sala, davant del Sant Andreu, i en aquesta última jornada n'hi va clavar 6-1 al Terrassa. Per tant, és cert que no guanyen partits, però quan els guanyen bé. Jo crec que no deuen tenir un capità Barbati, per això aquests gols... Els podem enviar cap allà, Sí, els podem enviar cap allà per Peralada, que se'n vagi amb ells, a veure si els fa descarrilar una mica, i sense tampoc voler dir que mal a ningú, però... Però jo ho provaria, aquest diumenge jo ho provaria, la veritat. I si et sembla, Javi, l'altre equip també gironí és el Figueres, l'equip d'Eduardo Vílchez, que és a la zona mitja de la classificació, és desè, portava 4 ensopegades consecutives, però ara ja porta 2 victòries seguides. El passat cap de setmana es va imposar 0-2 al camp de l'Escó. Figueres, que és l'equip gironí més ben classificat ara mateix. Impressionant, no? Jo crec que l'Escó també és un rival, Déu-n'hi-do, no? Està passant una mica... Sí. És raro, aquestes coses del futbol a vegades no ho entenem, però Déu-n'hi-do. Molt bé, Javi, doncs també explicar-te que per primera vegada l'11 titular, el passat diumenge, Joan Mármol va posar des de l'inici, els 3 nous fitxatges del mercat d'hivern. És a dir, Cristian del Moral... Sí, perquè inicialment no havien coincidit. No, encara no havien coincidit. A l'11 titular no. Cristian del Moral, Aleix Feixes i Ivan Garcia. Doncs a veure què passa aquest diumenge. Diumenge a les 12, recordem a les 12, que ningú vingui a les 5, bueno, si algú vol venir a les 5,
Pot venir el capità Barbate, Pot venir, exacte, vingui a les 5, però a les 12, a les 12, partit molt important, necessitem a l'afició, necessitem a la gent que les grades vegin plenes, és una bona hora, a més si es poden un dia maco, un sol, acompanya. Ja esperem. Un Gol Esport, Javi, molt interessant, perquè a banda de l'entrevista amb Marc Medina, també tenim imatges de dos partits. Tenim imatges del Palamós, Sant Andreu Palamós, i del pròxim rival. Sí, de la muntanyesa, una muntanyesa que presenta uns números que fan una mica de por. De seguida en Javi, el nostre especialista en posar la lupa a l'equip rival, ens parla de les meravelles d'aquest equip, de la muntanyesa, que Déu-n'hi-do, si no ens surten bé les coses a casa, atenció perquè ve un equip... Ho tindran difícil aquesta setmana. Unes estadístiques, Javi, uns números de la muntanyesa que ja veuràs, Fan por, no ens fa por res a nosaltres, no fa por res. Aquí el nostre públic avui s'està passant bé, perquè m'estan dient que no sap del que... Sí, tenim por o no? No, pensava, no? Superat, no? Ara parlarem, ara ens diran, penseu un resultat, que ara farem un resultat. Ens mirarem al marcador a veure què ens diuen. Fa por aquests resultats, Sí. No sé si igual que els nostres, perquè si recordeu, vam posar l'últim programa, nosaltres vam fer la nostra porra i ens vam passar una mica, Sí, vaig sentir algun 0-4. 0-4, 0-5 i 0-6, ens hem quedat una mica... Anàvem molt forts, Anàvem molt forts, o sigui que... Encara queden 5 minuts per marcar. Exacte, encara... Bueno, però el 0 ja, l'1-1 ja el tenim aquí, però bueno. Si et sembla, Ramon, anem a veure com ha quedat de jornada. Molt bé, anem a veure aquests partits de la 21a jornada. Aquests són els marcadors. Anem a repassar com ha quedat la 21a jornada de Lliga. Morell 0, Vilafranca 2, Ascó 0, Figueres 2, Manlleu 2, Granollers 1, Europa 1, Prat 1. El Sant Andreu Palamós quedaria suspès a l'espera de la decisió de la Federació Catalana de Futbol. Muntanyesa 2, Masnou 0, Rubí 0, Sant Feliuenc 0, Cerdanyola de Vallès 4, Gavà 2, Peralada 6, Terrassa 1, Sabadell B 4, Júpiter 2. La classificació queda d'aquesta manera. El Prat és líder amb 44 punts, segon el Sabadell B amb 42, la Muntanyesa és tercer amb 37 punts, i quart el Vilafranca amb 35 punts. El Palamós, amb un partit menys, es situaria 15è amb 23 punts. En zona de descens, el Morell 18è amb 20 punts, 19è el Peralada amb 19 i tanca la classificació de tercera divisió el Masnou 20è amb 18 punts. La pròxima jornada és el Sant Feliuenc Sabadell B, Prat, Peralada, Granollers, Rubí, Figueres, Vilafranca, Júpiter, Sant Andreu, Palamós, Muntanyesa, Masnou, Cerdanyola de Vallès, Gavà, Ascó, Europa, Morell i Terrassa, Manlleu. Comencem avui amb el nostre públic. Avui estrenem el públic, avui jugadors del cadet A i el cadet B, i comencem a l'esbrina al marcador d'aquesta setmana. Anem a allà, anem a participar. Què tal, com us dieu? Jordi Margarit, bones. Oriol Puig. Adrià Boquera. Martí Preses. Molt bé. Vinga, comencem a l'esbrina al marcador. Diguem un resultat per al pròxim partit del Palamós. 1-2-0. Jo també, 2-0. 3-0 i 2 gols de Medina. S'ha adelantat, Ara entrarem dintre d'un concurs, però bueno, ja va bé. Jo també dic un 2-0. 2-0? I també s'avantarà? Una en Medina i una en Moja. Nota que avui teníem un convidat en Medina, Aquí hi ha una mica, però bueno, no passa res, no, a veure, ja ho firmem, Jo crec que el nostre convidat també ho firmava ara mateix. Nosaltres, companys, fem també l'esbrina, no? Fem també l'esbrina com un resultat.
A veure, la primera victòria del 2016, el nou any, serà la segona casa. Jo crec que la Muntanyesa és un equip, de seguida ho veurem, que costa molt fer-li gols. Jo crec que hi haurà un 2-1, 2-1 victòria del Palamós. 2-1, jo posaré un 3-0. Me l'ha tret, anava a dir 2-1, però bueno. T'he sentit abans. 3-1, va, serem optimistes. 3-1? Bueno, aquest 3-1. Molt bé, i vosaltres ja sabeu com participar amb el concurs, com feu cada setmana. Aquesta setmana també s'ha fet el concurs, s'ha quedat el resultat així una mica a l'1-1, ningú l'havia posat. Queda encara a jugar, jo crec que podem deixar aquestes entrades per veure aquesta setmana què és el que passa. O sigui, no regalarem les entrades, deixem aquestes 4 entrades, aquesta quantitat aquí pendents per al pròxim partit, a veure què passa amb el partit i el resultat. I ja sabeu, a través del Facebook del Degà TV i a través del Twitter del Degà TV, el vostre resultat del marcador davant de Muntanyesa. I, si no m'equivoco, els companys, el pròxim partit... El pròxim partit, o sigui, les entrades seria per veure el partit del Palamós Escó de la jornada número 24. Molt bé, i també, Javi, si et sembla, podríem aprofitar per, com fem últimament, a totes aquelles persones que tinguin empreses o establiment, botigues, restaurants, bars, el que sigui, i vulguin acollir una gravació del Gol Esport, doncs poden posar en contacte amb nosaltres, que com vam fer, per exemple, a Palafrugell, quan vam anar a l'Electrocorbí, nosaltres vindrem allà a la botiga, plantarem el nostre plató, amb un pim-pam, ho muntem al plató i fem allà el programa, oi? I cap problema, no hi ha cap problema, ho passarem molt bé i podem demanar-los, no? Perquè avui estrenem públic que diguin a veure què els ha semblat, l'experiència de venir aquí. Bueno, és una experiència molt agradable per saber que no només és futbol, sinó que també són persones i és una entitat i es vol fer un gran club i es volen fer bé les coses. A mi m'ha agradat perquè, no sé, tenir aquí un jugador del primer equip sempre està bé, saps, sentir el que diu i és més o menys el nostre límit, arribar al primer equip i poder triomfar com ell. Jo crec que està bé perquè també aquí saps la informació, com l'escoltes i tot, i saps les jornades, els gols que porta el Palamós en contra i pots saber-ho tot aquí. Jo crec que és interessant perquè pots saber l'experiència d'un jugador del primer equip del Palamós i és interessant per veure com podria ser si arribem algun dia. Animeu, no? A més gent que vingui al programa? Sí. Hem d'ampliar una mica el plató, perquè estem una mica just... Bueno, farem una mica de... Farem una grada. Molt bé, doncs continueu aquí, no marxeu, el programa continua així. Nosaltres sí continuem amb el programa i si et sembla, Ramon, anem a entrar dintre del pròxim rival. Nosaltres sí continuem amb el programa i si et sembla, Ramon, anem a entrar dintre del pròxim rival. A veure el Javi que ens emporta... Molt bé. Sí, aquesta secció també molt interessant perquè, com sempre fem, ens agrada posar la lupa i saber la trajectòria del pròxim rival del Palamós Club de Futbol. Atenció, una muntanyesa que fa molta por perquè ara mateix és un dels 4 millors equips de la categoria, oi que sí, Javi? Sí, no, porta ja bastantes setmanes, estan dels primers classificats i... veurem a veure què passa. Un jugador que també té a les seves files un jugador que porta també 6 gols, com Marc Medina, un jugador que es diu Fernando Velillas, jugador de la Muntanyesa, que vindrà aquest diumenge aquí, 6 gols, Déu-n'hi-do. Però unes estadístiques, la Muntanyesa, que tela, una Muntanyesa que jo crec que hi ha una espineta clavada, perquè en el partit de la primera volta ens en va clavar 4, la Muntanyesa. 4-1 ens van marcar. Sí, i això que la cosa va començar bé, va marcar Joan Coromines, Coro, el 0-1, però després la Muntanyesa ens va passar per sobre. Sí. Doncs molt bé, Javi, explica'ns 4 dades. Saber que ara mateix la Muntanyesa està al tercer a la classificació, amb 37 punts, i que gols a favor en té bastants, 27, i només 18 gols en contra, que últimament no els hi marquen gaire gols. Sí, és impressionant, perquè en aquestes últimes 6 jornades de Lliga la Muntanyesa només ha encaixat un gol, atenció, és poquíssim, I a més, aquestes 6 jornades, 4 victòries i 2 empats. O sigui, no coneix la derrota des de fa la jornada número 15. Impressionant, sí. No és allò que porti 6 empats, no, és a dir, porta moltes victòries, 4, no està gens malament. La Muntanyesa, que és el tercer equip menys golejat de la categoria, 18 gols, i a més també té el rècord del seu porter d'estar imbatut, un total de 448 minuts. El seu porter va aconseguir no encaixar cap gol durant 448 minuts, impressionant.
Els jugadors del Palamós s'hauran d'aplicar aquest diumenge. A veure si Marc Medina està una mica inspirat. Ara. Jo crec que sí, si continua on fire com els últims... Sí. És a dir, gairebé gol per jornada, ha de continuar així, Sí, esperem que sí. Ja va marcar el camp del Sant Andreu. Tenim els resultats dels últims partits i, com dèiem, tenen els últims 4 partits. Tenim aquí que va guanyar 2-0 a casa amb el Vilafranca, va anar a Figueres, on va guanyar també 0-2. Tenim un empat amb el Gavà, 1-1, però a l'últim partit contra el Masnou va tornar a guanyar 2-0. Sí, és un equip que més... Bueno, el bo és que fora de casa és un equip una mica irregular. Últimament sí que està tenint força ratxa, però tenim que té 4 victòries, 5 derrotes i 2 empats. O sigui, més o menys no és bastant regular fora de casa. Esperem que... De fet, no li vagin bé les coses aquesta setmana. De fet, Javi, i el Palamós ho sap en la seva pròpia pell, perquè en les últimes visites al camp de la Muntanyès és un camp petit, molt difícil, on el públic estava molt a sobre, sobretot amb la penya al Hueco, allà hi és molt difícil, i de fet en els últims 13 partits la Muntanyesa només n'ha perdut 2 i han sigut precisament a domicili, és a dir, al seu estadi, a diferència de nosaltres, la Muntanyesa són molt forts. A veure si aquest diumenge el Palamós ja aconsegueix la segona victòria de la temporada a casa, que ja va ser en hora, amb un detall important, els partits ara aquí a casa, ja ho hem comentat abans, però són a les 12 del migdia. Per tant, tocarà matinar diumenge i això sí, venir aquí a casa perquè necessitem el suport del públic perquè l'equip està a la zona. Sí. Molt bé, doncs Javi, fins aquí l'anàlisi del rival, que és la Muntanyesa. Abans de marxar, però... Tenim imatges que veurem a continuació. Doncs què tal? Comencem l'espai de l'entrevista i aquesta setmana qui ens visita és el màxim golejador del Palamós Club de Futbol, ja en solitari. Fa unes jornades empatava gols amb Joan Cromines, amb Coro, amb l'ex del Parlada i també amb Narcís Barrera. Tots tres jugadors portaven 4 gols, però ara ja qui s'ha desmarcat és Marc Medina. I és que, atenció a la dada, porta 6 gols en els últims 8 partits de Lliga. I l'últim que va transformar va ser el Narcís Sala, a Barcelona, davant del Sant Andreu. Ell mateix va provocar
al penal i ell mateix va plantar la pilota des dels 11 metres i va superar el porter Segovia. Doncs primer de tot el que fem és donar la benvinguda a Marc Medina. Marc, què tal? Bona tarda. Moltes gràcies per venir aquí al Gol Esport. Gràcies a vosaltres per invitar-me. I primer de tot, Marc, deixa'm felicitar-te perquè ara estava explicant jo a la nostra audiència aquestes estadístiques tan bones teves, molt content, suposo, personalment, 6 gols en els últims 8 partits. Si diuen que el gol va per ratxa, tu pots donar fe d'això, eh? Sí, ara mateix estic travessant una bona ratxa i la intentaré aprofitar al màxim. I a més, Marc, sé que em comentaves fa unes jornades que a més és un gol, esperem que sí, que sigui vàlid aquest 1-1 que vas aconseguir al camp del Sant Andreu. Són gols vàlids perquè sumen punts, no com per exemple que vas aconseguir davant del Sabadell B o al camp de l'Europa, que l'equip perd. Aquests són gols que satisfan més. Sí, correcte. Són els que d'alguna manera sumen i fan sumar l'equip, que són els bons. Així que bé, content ara. És la teva millor dinàmica golejadora, Marc? Sí, podria dir que en el futbol amateur mai havia marcat en 8 partits 6 gols i, bueno, molt content i satisfet. Molt bé, que segueixi així, no? Sí, a veure si continua. A veure, la propera víctima es diu Muntanyès, tant de bo que sí. A veure. Molt bé. Marc, també em comentaves fa unes jornades que has superat ja la xifra de la temporada passada, també amb el Palamós, a tercera divisió, vas aconseguir 4 gols, 6, ara ja en portes. On està el sostre de Marc Medina? Bueno, jo me vaig posar una meta, diguéssim, i vaig dir que intentaria marcar el doble de l'any passat. Ara queda curta, igual he de sumar un par més, no sé. Molt bé, aquí, com molta gent que ens estarà mirant, hem tingut a grans golejadors, sense anar més lluny la temporada passada, Sergi Dimany, que va aconseguir 17 gols, i què dir de Javi Revert, que aquest sempre fregava la vintena. Marc Medina també pot fregar aquests 20 gols o no? Estarà molt difícil, estarà molt difícil. Són jugadors homes gol, com bé es deia i ho seran, i bueno, jo crec que 17-20 gols serà molt complicat, però intentaré que tots els gols que marqui sumin 3 punts i seria el millor, la veritat. Molt bé, hem volgut començar aquesta entrevista parlant d'aquests 6 gols en els últims 8 partits de Marc Medina, però, com bé saps, Marc, un dels grans protagonismes en l'últim partit, el Narcís Sala, va ser la suspensió, al minut 85 de partit, per un llançament d'objectes a l'àrbitre assistent. Explica'ns, Marc, com ho vas viure, tu que eres en aquell moment jugant? Bueno, la veritat ja ho vaig dir a Ràdio Palamós, em sembla. No ens vam donar molt de compte del que havia passat, perquè deien que havien agredit el Linier, que l'havien escopit i l'havien tirat llaunes, i bueno, el d'escopir i agredit no es veu en els vídeos, però sí que és veritat que van haver-hi llaunes al camp. Per tant, si és així, jo entenc que s'hagi de suspendre. Si és l'altre, bueno, jo crec que es podria haver parlat amb el delegat i acabar els 5 minuts, perquè estava boig el partit, així que... Molt bé, ara estem a l'espera del veredicte del comitè de competició, a veure si s'han d'afegir aquests 5 minuts més l'afegit, que podrien ser 8 tranquil·lament, un partit que va acabar amb el tècnic local expulsat, i a més, i això ara t'ho preguntaré, van expulsar també a 2 jugadors del Sant Andreu, a Noguera i a Felipe. Això vol dir que en l'hipotètic cas, Marc, que s'hagi de jugar aquest minipartit de 5 o 8 minuts, vosaltres jugaríeu amb 2 homes més. Sí, correcte. Ells tindrien les 2 sancions, que no podrien ser alineats i a més jugarien amb 9, i això d'alguna manera ens podria beneficiar molt, perquè si van a parar els partits, si van a parar els 3 punts tindrien molts espais i es podrien beneficiar. Si no és així, posarien 2 línies de 4 i bueno, que passés el que passés. Jo crec que anirà per aquí. Molt bé. Per tant, Marc Medina és partidari de que jugui aquest partit entre setmana, porta tancada, aquests 5 o 8 minuts, no? Sí, ara pensant-ho en fred, sí. Segurament estiguem molt més beneficiats nosaltres que ells. Marc Medina també va ser protagonista d'un partit que es va haver de suspendre a les acaballes d'un derbi, precisament, ho tinc per aquí anotat, temporada 2011-2012, a primera catalana, va ser el primer partit de Lliga i era un Palamós 2, Guíxols 1. Marc Medina jugava en aquells moments amb el Guíxols, els 2 gols del Palamós, per cert, els va marcar Javi Revert, però va haver invasió de camp, Marc, aquell dia, 2 membres de la Penya Esport van saltar al camp i l'àrbitre va suspendre el partit, oi? Sí, correcte. Van saltar perquè no sé què havia passat ben bé. Hi havia hagut una falta o alguna cosa així de Sergio Pedregosa i com era un ex-palamosí sembla que va haver-hi més barull del normal. I bueno, van
suspendre el partit amb igual 8-9 minuts vam haver-hi de jugar. I després es va jugar aquell partit entre setmana, porta tancada, i què va passar, Marc? Nosaltres vam anar a parar el partit, ja que anàvem perdent i necessitàvem aquests punts, perquè es va fer 7 o 6 setmanes després del partit i portàvem, em sembla que 5 punts, i els necessitàvem. I vam tenir 2 ocasions i ja està, la veritat que no vam poder fer gaire cosa. És a dir, que passa poques coses, no? Quan es juguen 5 minuts, 8, passen poques coses. Sí, pensa que es prepara la setmana per jugar aquells d'alguna manera 10 minuts i vas a base d'automatismes i és molt difícil entrar, molt difícil. Molt bé, Marc, si et sembla, fem una mica de balanç d'aquesta primera volta que ja hem acabat. Sens dubte que l'assignatura pendent, així en majúscules, ha estat els partits de casa, que només heu aconseguit una victòria. Per què ha costat tant, Marc, a casa? Tenim una manera de jugar que a vegades ens va molt bé i a vegades ens va molt malament. Per exemple, en aquest camp, quan es trenca el partit, pot passar de tot i de moment no hem tingut la sort de que nosaltres siguem els que manem en aquest camp. Després, a fora sí que ho tenim més fàcil, igual per les dimensions. Quan trenquem el partit ens beneficia quasi sempre. I jo crec que va una mica per aquí. Un Palamós que a casa, de moment, ha jugat 10 partits amb un balanç de només una victòria, n'ha empatat 7 i n'ha perdut 2. Doncs, Marc, ara tindreu bones oportunitats per trencar aquesta malastrugança, perquè 4 dels propers 5 partits els teniu aquí a casa, haureu de guanyar sí o sí. Sí, són 5 partits, que 12 punts seran a casa i esperem que fem mínim 10 o alguna més, perquè seria molt bo, seria molt bo. Hi haurà canvi d'horari també, a les 12 del migdia. N'ets partidari tu, de les 12? Sí. Tant a les 5 t'aixeques i ja estàs pensant en el partit i sí que és veritat que passen 2-3 hores que d'alguna manera has de buscar alguna per fer. I aixecant-te, esmorzant bé i anant al partit, és veritat que t'aixeques ja i ja estàs al partit. Igual és millor. No sé, la veritat que les hores a mi m'és igual. Molt bé, doncs aquest diumenge davant de la Muntanyesa. Doncs últimes 2 preguntes per Marc Medina. Abans hem fet un balanç de la primera volta del campionat de Lliga. Quina creus, Marc, que pot ser la lluita del Palamós per aquesta segona volta? L'objectiu, ho deia al començament de temporada Joan Pau Pérez, el president, millorar l'11a posició de la temporada passada, és possible? Quasi sempre a tercera està molt apretat per tema punts. Jo crec que es decidirà els últims 10 partits on estarem i fins i tot ara és aviat per dir un pronòstic. Estaria bé acabar molt millor que l'any passat i jo crec que si es guanyen aquests 12 punts que hem de fer a casa estarem a dalt, igual no per playoff però sense patir, que és el que interessa. Molt bé, i ara sí, l'última pregunta. Diumenge hi haurà el 7è gol de Marc Medina davant d'una muntanyesa que només ha encaixat un gol en els últims 6 partits? Ojalà que sí, jo treballo per marcar cada setmana, però no sempre es pot marcar. Si no marco jo, que marqui qualsevol, però que els 3 punts siguin nostres. Molt bé, doncs Marc, moltes gràcies per venir aquí al Gol Esport. Felicitats per aquests 6 gols en els últims 8 partits. Tant de bo que la propera víctima sigui la muntanyesa. Gràcies per venir aquí al Gol Esport i també volem agrair al públic que tenim aquí. Avui ens han acompanyat també jugadors del cadet A i del cadet B. A veure si segueixen els passos de Marc Medina i arriben al primer equip i fan gols com ell. Molt bé, doncs amb aquestes imatges de la gent del cadet A i del cadet B nosaltres convidem a Marc Medina i vostès no marxin perquè tenim més coses preparades aquí al Gol Esport. Fins ara. Doncs molt bé, avui ja sabeu, hem començat avui el primer programa en públic, esperem que s'ho hagin passat molt bé, ara li preguntarem, si no us he passat bé també ho podeu dir, cap problema, aquí no ens mengem a ningú, menys en Ramon que no cobra, els altres no hi ha problema, no hi ha problema, o sigui que què tal l'experiència? Ha estat una experiència molt agradable de venir aquí i poder parlar amb la gent del DGTV, del primer equip, un jugador del primer equip del Palamós i parlar de com està ara mateix el Palamós, la situació en què es troba i espero poder tornar a repetir, venir aquí i conèixer més i aprendre més. Sí, jo espero sí. Doncs a mi m'ha agradat escoltar les últimes notícies del club perquè últimament no estava molt enterat perquè no segueixo molt tampoc el primer equip
però m'ha agradat escoltar-ho i posar-me a última hora. Avui és altre, tenim Facebook, tenim Twitter... Sí. Ja m'ho he apuntat, I també m'ha agradat estar aquí amb en Marc Medina perquè, no sé, tenir un jugador d'aquesta categoria aquí també. Jo crec que aquí t'ho passes bé, perquè rius i estàs en companyia. Sí, estàs en companyia i, bueno, ja sobre tindre el Marc aquí, doncs ja és l'hòstia, saps? Sí, jo igual que l'Adrià, doncs que aquí ens ho passem bé i t'assabentes de coses que, per exemple, abans no sabia, perquè aquí estem a l'última hora i m'ha agradat molt aquesta experiència. Perfecte. Molt bé, doncs nosaltres des del Legat TV us donem les gràcies, us convidem a qualsevol programa, amb amics, allò, aquí ja veieu que l'espai és reduït, potser tindrem que fer una mica de tria, però bueno, ja ens veiem, avui està el nostre convidat fent service, tenim per aquí, avui tenim de tot, Jo, mira, Ramon, si me permeteu, Marc, vine aquí amb nosaltres, no? Aquí amb aquests seguidors, perquè jo crec que cada... Marc, què t'ha semblat a tu? Bueno, no m'ho esperava, la veritat, és una sorpresa gran, perquè a més hi ha jugadors que jo he entrenat i molta il·lusió, la veritat que molt content. I de ningú t'han votat el doctor de la tria, Sí. Jo, que consti que no he dit res i... Has tingut abans de parlar amb ell. Sí. Molt bé, també volem donar les gràcies i Ramon, te donem pas i acabes amb el programa. Molt bé, doncs moltes gràcies al planter del Palamós Club de Futbol. Ells són el futur. Avui hem comptat en públic gent del cadet A i del cadet B, un programa que, sobretot, ho volem dir-ho abans d'acomiadar-nos, avui volem dedicar a l'Ethan Vega, company del públic que avui ens acompanya, porter del cadet A, que es va lesionar greument actuant amb el juvenil B. Es va trencar el colze per 4 costats. Li desitgem una ràpida recuperació i que pugui seguir jugant a futbol de seguida. Nosaltres ho deixem aquí, avui un programa farcit de temes molt interessants. Hem parlat d'aquesta suspensió del partit al Narcís Sala entre el Sant Andreu i el Palamós. Hem tingut el Marc Medina, el màxim golejador del conjunt palamosí, i a més també hem vist imatges del proper rival del Palamós Club de Futbol, d'aquesta muntanyesa que ara mateix porta 6 partits sense perdre. Esperem que diumenge torni a saber què vol dir perdre un partit. Moltes gràcies, bona setmana i fins la setmana que ve.